Anna R., de 49 anys, nascuda a Vic, casada, 3 fills, es presenta a la ciutat de Vic per Convergència i Unió per tercera vegada. Actualment el partit té 8 regidors al consistori. Les seves aficions són el bàsquet, el cinema i llegir. La seva frase per la vida és que estiguis content de les coses que fas i que les oportunitats s'han d'agafar. Anna R., candidata per Convergència i Unió, _reagrupament.cat. Gràcies per ser aquí amb nosaltres i benvinguda a Canal Taronja. Moltes gràcies per convidar-me. Per què els biguetans haurien de votar la llista que vostè encapçala? Home, primer de tot, doncs, senzillament per ser, perquè l'encapçalem Convergència i Unió i Reagrupament. Nosaltres hem volgut fer una suma de 3 partits, una federació i reagrupament, per presentar-nos doncs, a la ciutat doncs, amb molta força. Jo quan vaig pensar a la llista, evidentment sempre penses en les millors persones que poden ocupar doncs, durant un temps de la seva vida doncs, treballar per la ciutat i he anat a buscar doncs, persones que crec que estima la ciutat, la coneixen, s'implicaran i coneixen el sector i em sembla que són els que em poden acompanyar millor per si tenim la possibilitat de continuar governant aquesta ciutat. Uh-huh. Quins són els principals eixos del programa electoral? Vostè és de les candidates que més experiència municipalista té, sap en quin moment es troba la ciutat i quines són les mancances. Quins serien aquests objectius claus per Convergència i Unió en aquest mandat? Nosaltres, el nostre diguem-ne, pla de govern, el pla de programa que presentem doncs, per aquest nou mandat, sobretot va centrat en 5 eixos. Un és el primer, són les persones. Nosaltres tenim clar que la prioritat, i per això farem un servei públic, ens hem de dedicar a les persones. I per dedicar-nos a les persones, nosaltres tenim molt clar que hem de cobrir el que és l'espai vital de les persones, és a dir, des que són petits fins que arribem a la vellesa. Amb això hi entra tot el que és doncs, l'educació, la formació, el que és els esports i el que és la cultura. És a dir, nosaltres tenim clar que si des de petits podem donar doncs, una bona formació, obrirem més portes a la vida de cada un de nosaltres. Però sabem que aquesta formació, evidentment, també pot ser doncs, per la vellesa. I aquí nosaltres també volem doncs, que la gent gran també hi estigui bé a la ciutat doncs, trobant oportunitats d'aquest tipus. Vol dir que nosaltres, amb tots els aspectes, volem cobrir aquestes necessitats de les persones a la ciutat. L'altre, per nosaltres important, és el de l'eix de les oportunitats. Nosaltres sabem que és una ciutat que, com totes, hem patit doncs, el que és la crisi, però tenim punts forts que ens poden generar encara més oportunitats a la ciutat. Sabem que hem de continuar treballant molt amb el comerç, que per nosaltres a la ciutat és molt important, el turisme, també, evidentment, com a nou pol d'atracció de la ciutat turística, però també el que són doncs, totes les empreses i els nous emprenedors. Per mi és importantíssim doncs, això que et comentava, no? Tenim el problema dels joves, que nosaltres tenim una universitat que pot ser un gran captador de talent, però a mi el que em preocupa a vegades és doncs, que joves amb gran talent hagin de marxar de la nostra ciutat. Doncs hem de ser capaços de treballar conjuntament doncs, amb les empreses per veure quines són les necessitats, quines noves oportunitats d'empreses poden venir a la nostra ciutat, als nostres polígons, per generar aquesta riquesa. I demà, fins i tot, doncs, del que és la universitat. Vol dir que per nosaltres, oportunitats per nosaltres també és important, com pot ser doncs, oportunitats per la qüestió de l'habitatge. Uh-huh. Nosaltres sabem que tenim l'Agència Única d'Habitatge de Catalunya que ens està doncs, ajudant molt a poder millorar l'habitatge doncs, de tots els ciutadans de la ciutat, però sabem que per joves i per gent amb necessitats també hem de cobrir aquest aspecte. L'altre per nosaltres doncs, també important és la ciutat. La ciutat amb la idea de ser una ciutat inclusiva, amb drets i deures per tothom, però una ciutat també molt accessible. I quan dic accessible, doncs que sigui accessible per això que et deia, per tota la tipologia de persones, és a dir, com aquells que van amb cotxet, com que van a peu, com que van amb cadira de rodes, que si pugui anar bé doncs, és això caminant, o si pugui anar bé doncs, amb això doncs, hem de fer una ciutat més fàcil, més amable, amb tot allò que encara no hem acabat, amb bicicleta, és a dir, fer una ciutat que continuem estant orgullosos, no?, amb la nostra identitat que tenim i que s'hi visqui molt bé. L'altre eix per nosaltres important doncs, és el bon govern, que una cosa que senzillament per accedir doncs, a governar ja és el que hem de fer, però nosaltres sabem que per l'experiència que portem, doncs, almenys jo en aquests 8 anys, que cada vegada doncs, la gestió ha de portar més una rendició de comptes, de la ciutadania ha de ser més partícipa i nosaltres també donar doncs, més rendició de comptes de tot el que fem nosaltres, amb màxima transparència. I, per exemple, una de les clàusules que nosaltres volem fer, tenint aquest feedback constant amb la ciutadania, també, per exemple, una de les coses que volem fer és, per exemple, els pressupostos participatius, però per barris. Nosaltres el que creiem és que l'experiència aquesta ha estat bona,
però que si la podem fer una partida per cada barri, ens sembla doncs, que cada barri coneixerà més bé les seves necessitats i els seus suggeriments seran molt més concrets i ens sembla que això pot ajudar doncs, a que es vagin millorant doncs, l'autoestima fins i tot de cada un dels barris de la ciutat. I l'altre és que Vic continuï, doncs, en el moment de país, continuï sent referent i sent doncs, aquell carro que empenyi que està al costat del president i del govern per si convé doncs, fer el pas com a país. Per tant, com sap, hem fet tots els candidats hem fet les mateixes preguntes. Per tant, creu que el procés sobiranista juga un paper destacable i clau en aquestes eleccions municipals? Juga un paper important, és a dir, fins i tot per això nosaltres doncs, hem fet aquesta suma amb reagrupament. Sabem que són unes eleccions municipals, que evidentment per nosaltres el primer és la ciutat, però que ens venen unes eleccions el 27 de setembre que els ajuntaments tindran un paper important. I en aquest procés nacional, Vic, gràcies a l'alcalde de Vic i president de l'Associació de Municipis per la Independència, hem liderat aquest procés i el volem continuar liderant o estant al costat doncs, de tot aquest procés. I jo crec que sí, que seran unes eleccions que tenen una clau també de país. Són diversos els països que treballaran precisament, els països, vull dir, els partits, que treballaran en aquesta clau de país. En cas que s'haguessin d'establir pactes a l'Ajuntament, que no s'obtingués una majoria prou àmplia com per poder governar en solitari, seria més aviat amb aquests partits amb els que Convergència i Unió preferiria pactar o estar obert a estendre la mà a tota mena de partits? Com podria anar això? Bé, evidentment, el millor seria que no haguéssim de fer pacte. Això seria el gran somni, això és el somni de tots, veure, eh? Ara puc somiar, llavors ja es veurà, evidentment, la realitat del que ens passarà. Però això a mi no em fa por, és a dir, portem 8 anys que hem pactat sempre, vol dir que la mà estesa a tots els partits, però sí que posarem per davant tota una colla de coses, que són primer la ciutat i el país, i evidentment tots aquells que no veiguem doncs, ni la ciutat ni el país de la mateixa manera, serà molt més difícil trobar punts d'acord. Entenc doncs, que dels pactes no ens fa pas una valoració negativa de com han funcionat fins ara. Evidentment que no, és a dir, sempre pactant t'enriqueixes perquè també, vulguis que no, t'has de fer més un esforç d'entesa i com que també ha estat fàcil doncs, la majoria de punts doncs, treballar doncs, com hem anat fent tant el primer mandat com el segon amb els partits que hem fet pacte, jo em sembla que la ciutat també això ho agraeix i també s'ha vist. L'Eixample Morató serà un dels temes que més es comentarà en diferents tertúlies, entrevistes, etc. Hem de canviar alguna cosa del tema de la circulació en aquest barri o del que hem establert en els últims mesos? Bé, aquest sí que ha estat un tema que ha creat molta controvèrsia. Evidentment, quan es va prendre aquesta decisió, després d'escoltar molt doncs, el que és el barri, els veïns i els comerciants, calia fer alguna actuació. Llavors l'actuació doncs, més o menys consensuada, perquè això evidentment es va parlar doncs, amb la gent del barri, era que es havia de pacificar. Pel que sembla, ara ens trobem amb dos pols, no? Els veïns, almenys quan sempre parlo jo doncs, amb els representants de veïns i que els hi arriben tots els inputs dels veïns, ells estan contents, és a dir, creuen doncs, que aquesta situació ha millorat i tampoc volen tirar enrere, però els comerciants en aquest moment estan patint i sembla doncs, que això els ha afectat en els seus calaixos i tampoc ens interessa doncs, que s'hi visqui molt bé doncs, com a veí, però que perdem un comerç. Llavors, a partir d'aquí, el que estem fent ara ja és unes taules de treball, que són amb comerciants, amb els veïns i ajuntament, i els acords que hem pres és que buscarem punts de consensos, en el sentit de que ni els veïns perdin aquesta qualitat de vida ni els comerciants doncs, pensar en accions, en activitats que es pugui dinamitzar molt més a la zona, i que els acords que es prenguin, perquè jo fins i tot els hi comentava en l'última reunió, vull dir que jo em comprometia de que els acords que prenguessin seria com l'encàrrec que hauria de fer doncs, el proper alcalde o alcaldessa que vingués, vull dir que si jo havia de ser, jo acataria el que allà decidissin. I que si la qüestió doncs, està així ambivalent, si que hagués fet una consulta en el que és l'Eixample Morató, doncs, demanar ben bé un per un què prefereixen, fins a quins acords fem o si tirem enrere o continuem, doncs jo també jugaria. Jo, per exemple, vam trobar una situació semblant al mercat del diumenge i bé, vam fer una consulta i ens va anar bé, va quedar tot molt més consolidat. Vol dir que
les ganes d'escoltar, perquè en el fons l'acció era per un bé per la ciutat i un bé per aquesta zona, però evidentment quan ho poses a la pràctica a vegades poden haver-hi desencaixos, doncs és millor, entre tots, que em sembla que és el bo, que ens hem assegut tots en una taula, trobar doncs aquests punts de consens. El que està clar és que no ha quedat en un calaix aparcat, com puguin haver-hi quedat altres temes, sinó que se n'està parlant. Oh, i tant, i això es continua treballant, i tant com sí. L'alcalde, fins ara l'alcalde, el Josep Maria Viladevadal, a dia d'avui encara alcalde, faltaria, va parlar en algun moment de la possibilitat de peatonalitzar el passeig. A moltes persones ja se'ls hi van posar els pèls de punta, la que es parla de canvis és normal. Com ho veuria l'ANR, aquesta possibilitat? Jo comparteixo com l'alcalde la idea d'una ciutat amable, d'una ciutat que jo sempre he dit dels infants, no? I si volem una ciutat des del punt de mirada dels infants, ha de ser amable i amb pocs obstacles i, evidentment, doncs, amb pocs cotxes. Però també entenc que s'ha de viure les dues situacions. I com en certs llocs veig una bona aposta peatonal, el passeig sí que jo no contemplo doncs, fer-lo peatonal. I el porta a porta? Què hem de fer amb el tema del porta a porta? També se'n va parlar molt. És una alternativa que s'ha aplicat a ciutats de més o menys el mateix nombre d'habitants que Vic, vull dir que seria una possibilitat que es podria implantar, però va quedar una mica, diguem-ne, parat perquè necessita un temps, això tothom coincideix. Sí. Com ho fem, això? O ho fem o no ho fem? Políticament hi va haver-hi consens, i em sembla que tots si pensem en voler una ciutat del segle XXI, és un projecte que tard o d'hora ha de caure pel seu propi pes, perquè el problema dels residus és important per les ciutats i hem d'anar-hi buscant solució. I la ciutat de Vic ja ha sigut bastant capdavantera en tot aquest procés, però li falta fer encara un pas més endavant. Però sí que, en el fons, es va deixar una mica estancat, perquè jo crec que necessita un gran temps de pedagogia. És a dir, el porta a porta, sobretot el que repercuteix més és en un canvi d'hàbits, i això a cada un de nosaltres ens costa molt. Vulguis que no, tothom té el seu moment de a mi em va bé baixar les escombraries a aquesta hora, i ara quan ho faré, i què passarà, i les bosses a fora. Hi ha, cadascú, ja només en la seva pròpia casa, té tantes petits relats que podríem dir que això és el que és vera, i a vegades sense molta informació d'un gran projecte podria doncs, néixer malament. Llavors nosaltres ens estimem fer doncs, més un gran projecte de pedagogia, vull dir, anar casa per casa amb els veïns, bloc per bloc, és a dir, que cada un que té doncs, estils diferents que s'hauran de tractar diferent, doncs, com això s'ha de portar, i a partir d'aquí, a tota aquesta pedagogia, amb participació ciutadana, doncs poder acabar conjuntament decidir si Vic vol fer aquest pas o no vol fer aquest pas. Quina valoració faria de la convivència a la ciutat? No deixa de sorprendre que, tot i les accions que s'han emprès, continuïn havent-hi quatre partits doncs, que fan de la immigració el seu discurs, no? Tres plataformes i un altre partit, no? Suposo que li ha sorprès, no? Que n'hi hagin tants, i com veu la convivència a la ciutat de Vic, l'ANR, estem bé? O ens passa alguna cosa que tinguem tants partits d'aquestes característiques? Sí, evidentment et sorprèn veure doncs, tanta quantitat de partits i a la ciutat com nosaltres, doncs, diguem-ne que el seu punt fort pugui ser la immigració, perquè jo em sembla que hem de començar a deixar de parlar d'immigració i senzillament parlar doncs, de com tots els ciutadans de la ciutat de Vic que tenen uns drets i uns deures. I nosaltres hem de donar igual d'oportunitats a tothom, però això sí, les mateixes exigències. I tenir tothom té els seus drets, però evidentment té els seus deures. I nosaltres amb això sí que el que volem és una ciutat inclusiva, però evidentment amb aquesta exigència de tens uns drets i evidentment tens uns deures. Per qüestió de convivència, la ciutat és tranquil·la, la ciutat s'hi viu bé, no hi ha problemes més que el fet de viure 42.000 persones i que evidentment que hi ha hagut tot un treball de que com que ens han vingut gent d'altres maneres de viure, d'altres cultures, ha necessitat doncs, un temps d'explicació, un temps que ens ha anat molt bé doncs, serveis de mediació, agents cívics, perquè com tot hem d'anar fent camí junts, però, i això s'ha de continuar fent, però no és una ciutat problemàtica ni molt menys, sinó que és una ciutat tranquil·la, que s'hi veu bé en tots els barris, i sempre hi haurà petits detalls, però que poden ser en qualsevol lloc i en qualsevol vivenda que et puguis trobar uns veïns més o menys problemàtics. A la mesura humana, com diu la marca? Exacte. Sí? Que perquè esperem que ens duri molts anys, eh? Home, que està sent ben decidida entre tots, esperem. Consensuada, per fortuna. Per on passa el futur de la Universitat de Vic UCC? La futura facultat de Medicina és evident que tornarà a transformar l'àmbit universitari i la ciutat. Oh, i tant. És aquest el futur, què esperem d'aquest projecte universitari que ja fa uns quants anys que distingeix la ciutat de Vic? Home, nosaltres tenim una gran sort de poder ser una ciutat amb universitat.
i la nostra gran voluntat és que tota la ciutat passi a ser una ciutat universitària, que cada vegada ho és més, no? I la ciutat està entrant més a dins doncs, de la ciutat, ja no la tenim tan lluny, i no només ha de ser físicament, sinó també amb molts projectes. Ens estan ajudant amb les empreses, estan ajudant amb diverses àrees doncs, de, com a educació, que estem treballant conjuntament. Vol dir que la universitat cada vegada ha de ser més important. I el fet de fer-se forta a la Catalunya Central també ens dona més cobertura, perquè dintre del mapa universitari català doncs, ens doni aquesta força d'aquesta universitat de la Catalunya Central. Vol dir que per nosaltres és importantíssim. I aquesta aposta de la Facultat de Medicina ens dona aquesta força de fer un projecte nou, un projecte doncs, que ens pot captivar doncs, cap a la ciutat de Vic doncs, una universitat o una carrera de prestigi, i que a més si s'aconsegueix i la posem doncs, com la nostra intenció és a Can Bauman, ens generarà doncs, que tota una altra zona creixi gràcies a un pol més d'atracció de la universitat, perquè tot el que és la carretera de Roda se'ns convertirà doncs, en un altre centre universitari que en aquella zona d'allà doncs, donarà encara molta més vida, molts més estudiants, i que la ciutat anirà agafant cada vegada més aquest pes universitari i de talent, no? Que nosaltres el que volem és que la ciutat de Vic vagi captivant aquest talent, i això és el que ens està portant la Universitat de Vic, vol dir que n'hem d'estar orgullosos i l'hem de cuidar molt. És potser aquest projecte el que en bona mesura també ha contribuït a que teníem dos possibles alcaldables a la ciutat de Vic. Ha estat positiu, penso, per la ciutat i per la federació, Convergència i Unió en si, aquesta unió, mai millor dit. Suposo que és un dels projectes que més engresca el seu company de viatge, que és el doctor Josep Arimany. No? Oh, i tant. Exacte, ell fa molt temps, fa aquests 4 anys que ja hi està treballant, i jo estic molt contenta doncs, que ell hi continuï treballant, i entre el que hem fet amb la universitat i com la creació, em sembla que estem fent doncs, un pol important doncs, perquè Vic lideri doncs, projectes importants de ciutat i de país. Uh-huh. Ha tingut dificultats per configurar la seva llista? Molts l'han tingut perquè no en tenien prous. No sé si vostè ha estat al revés, que en tenia de més, o com ho ha viscut com una dificultat el fet de configurar la llista? Jo m'ho he agafat com un repte, potser perquè era la primera vegada, no? de poder doncs, gestionar la meva llista. Jo estic agraïda doncs, al partit, doncs, tant de Convergència com d'Unió, que m'han donat doncs, moltes mans lliures per poder decidir la gent que volgués. I jo el que sí que agraeixo de la llista, que en general no m'ha costat, és que agrair les persones que s'hi han volgut involucrar. Perquè en aquests moments, quan anaves amb algú doncs, que fins i tot no ha estat gaire o gens vinculat a la política i li demanes doncs, per treballar doncs, 4 anys per la ciutat, en aquests moments que a vegades el que és la figura política està molt en desafecció, no? És a dir, els polítics sembla que tots som dolents, i veure doncs, com gent s'il·lusiona, no? Perquè els vas a buscar doncs, perquè per les seves capacitats, per la seva persona i pel que poden aportar, i que volen destinar, perquè en el fons és una vocació, però també un sacrifici, evidentment. Uh-huh. Molts d'ells, tots tenen la seva feina, vol dir que hauran de deixar un temps la seva feina i dedicar-n'hi molt doncs, per la ciutat, i evidentment també deixen la família, vol dir que agrair jo sobretot aquest sacrifici i al revés que vulguin venir. I en general jo estic molt contenta perquè he tingut una resposta molt positiva de la majoria de gent que he anat a buscar. Estem a la recta final perquè li hem de deixar el darrer minut perquè pugui demanar el vot a la ciutadania si vol. Val? Però jo hi ha una pregunta que li he de fer. Ho sap, no?, que té per endavant, en certa manera, més reptes que els altres, perquè pot convertir-se, si es repeteix el cas que sigui la força més votada, en la primera alcaldessa de Vic. No sé si això ho veu com un hàndicap o com una cosa positiva, no? I per com estan les coses en general, no? Quina diria que és la imatge que creu que tenen els ciutadans de l'Anna R? Com la visualitzen? Bé, pel que deies, evidentment, si Convergència i Unió continua doncs, governant la ciutat, senzillament el que serà és que canviarà, doncs, en aquest cas serà una alcaldessa, i que el canvi que serà és que per molt que nosaltres des del 79 hem tingut doncs, aquí a Vic doncs, el que és Convergència i Unió governant la ciutat, cada alcalde ha portat la seva manera de fer. Jo crec doncs, que jo el que portaré és la meva manera de ser per governar la ciutat, i evidentment senzillament serà un honor, si més no dintre del que és la història de la ciutat, de si puc ser doncs, la primera dona. Però, evidentment, això no canvia en el sentit de lo important, no? De ser una bona gestió, d'un bon lideratge i de pensar sobretot per la ciutat. I la imatge que crec que jo puc, o que la gent de tria de mi,
Vaja, jo diria bastant la meva manera de ser, no? Que sóc propera, que escolto, que dialogo i que sobretot m'estimo molt la meva ciutat i que amb ganes de continuar, si tot va bé, de treballar 4 anys més per ella. Doncs ara estem a 19 minuts exactes, aquesta és la seva càmera i pot demanar el vot a la ciutadania si ho desitja, en el darrer minut. Molt bé, doncs evidentment a tots els ciutadans i ciutadanes de Vic em presento doncs, com a candidata per l'alcaldia, per Convergència i Unió, i us demano que si voleu continuar tenint doncs, confiança en mi i en la meva llista, treballarem per la ciutat i ho farem el millor que sabem. Anna R, bona sort. Moltes gràcies. A veure què diran les urnes el proper 24 de maig. Exacte. Gràcies per haver atès la petició de Canal Taronja i esperem que ens anirem veient al llarg d'aquesta campanya i anirem coneixent els eixos del programa electoral també de Convergència i Unió. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Doncs aquí deixem una nova entrevista amb els candidats a la ciutat de Vic. Recordin que la poden seguir també a través de la nostra pàgina web www.tarongadigital-osona.cat. L'estan veient ara mateix. La podran veure tantes vegades com vulguin, la de la candidata Anna R i la resta de candidats de la ciutat de Vic. Fins ara!